El Memorial Democràtic, amb l'ajuda d'alguns ajuntaments, ha creat una ruta que permet conèixer alguns dels principals escenaris de la Guerra Civil al Penedès. Alguns dels indrets són al Baix Penedès, com per exemple l'estació de Sant Vicenç de Calders, on comencem el nostre recorregut. Són les restes d'un vell raïl. Es va fer servir com a biga d'aquest petit búnquer a l'estació de Sant Vicenç. El refugi servia per vendre bitllets i amagar-se en cas de bombardeig. L'estació de Sant Vicenç de Calders va ser un punt estratègic durant la Guerra Civil perquè comunicava el nord i el sud de Catalunya. Per aquest motiu va ser bombardejada en 101 ocasions i va causar 83 morts. L'estació és un dels punts que es poden visitar dins les rutes de memòria històrica del Penedès. Diversos organismes s'han unit per recuperar 3 rutes relacionades amb la Guerra Civil. Uns panells informatius expliquen què va passar a cada lloc, com a la platja de les Madrigueres del Vendrell, on hi ha un dels búnquers que els republicans van construir el 1937 i que forma part de la ruta de defensa de costes. Cada 400 metres aproximadament, durant tota la costa aquesta que era més accessible, més plana, sense gaires construccions en aquella època, doncs es van col·locar tota aquesta sèrie de nius de metralladores, de búnquers, i servien per defensar la platja d'un possible desembarcament. La ruta del front segueix la retirada dels republicans i l'avanç dels franquistes, i la ruta del Vesper de la Gloriosa agrupa 4 aeròdroms republicans com el de Santa Oliva. Aquests 4 aeròdroms van servir per fer tota la campanya de l'Ebre i la campanya del Segre i van estar actius des del març del 38 fins al gener del 39. Les rutes es poden fer per compte propi o en grups organitzats des de Santa Margarida i els Monjos, on hi ha el Centre d'Interpretació de l'Aviació Republicana i la Guerra Aèria.